Imagineu-vos la Barcelona del 1868, una ciutat totalment diferent a la que coneixem en l'actualitat i sobretot un dels barris més històrics, el barri del Born. És aquí on van venir a viure els germans Gaudí i Cornet. El primer lloc on s'hi van instal·lar va ser aquí, entre la placeta Montcada i el carrer Sombrerers. Ell visitava molt sovint Santa Maria del Mar, era un enamorat i un molt bon observador de tot el que era l'arquitectura catalana, sobretot el gòtic. Després no es mourien pas gaire, en concret al carrer Espaseria. El districte de Ciutat Vella va ser una part molt important per entendre la biografia i tota l'evolució posterior des del punt de vista arquitectònic i artístic de Gaudí. Va passar per diferents pisos. Un dels primers és el carrer Verdaguer i Callís, que allà vivia la seva tieta materna i van decidir traslladar-se allà. I és curiós perquè just en l'edifici del davant és on uns anys després es va enlairar el Palau de la Música Catalana. L'altre dels llocs on hi va viure va quedar parcialment esborrat arran de la construcció de la Rambla del Raval, el carrer que fa cantonada amb el carrer Sant Rafael. Ens trobem al número 370 del carrer Consell de Cent, al cor de l'Eixample, un projecte de Cerdà molt important i molt relacionat amb el modernisme. És aquí el primer pis que on va viure Gaudí, a l'Eixample. És probable que Gaudí vingués a viure aquí perquè molta gent d'aquests burgesos que els encarregaven les obres doncs, hi vivien a pocs carrers. Penseu que el pis que després va agafar en lloguer es trobava a pocs metres. Som al número 339 del carrer Diputació, que és l'últim lloc que va viure Gaudí a l'Eixample abans de fer el salt al Parc Güell. Els últims anys de Gaudí els va viure aquí a la Casa Berenguer o Casa Rosada del Parc Güell des de l'any 1906 fins a l'any 1925. Estava pràcticament capficat en la construcció de la Sagrada Família i l'únic que feia era centrar-se en aquest projecte, una vida que gairebé podríem dir d'ermità. Els últims 8 mesos es va viure a peu d'obra a la Sagrada Família. Anava caminant pràcticament cada dia a resar a l'església de Sant Felip Neri i és a causa d'aquest trajecte quan va patir l'accident de tramvia que va acabar amb la seva vida.